Aquest informe, com estava dient, obeeix a una resolució, la 436 de la 14a legislatura del Parlament de Catalunya. Els hi llegiré perquè és molt breu la part dispositiva. Encarregar a la Sindicatura de Comptes l'elaboració d'un informe que quantifiqui el deute públic de la Generalitat i n'analitzi la composició i les causes i també les possibles solucions. Per tant, nosaltres vam agafar el repte, l'encàrrec que ens havia fet el Parlament, òbviament, i vam determinar quin era l'encàrrec que ens feien i com el podíem abordar. Per tant, l'objecte d'aquest informe l'hem partit en dos punts. Un és quantificar i detallar la composició del deute públic de la Generalitat i analitzar l'evolució tant del deute públic com de la situació financera. Com saben, nosaltres fem anualment el compte general i, per tant, el compte general ja és una eina, a banda de la tramesa d'informació i que el mateix Departament d'Economia penja a la seva web de forma periòdica, on aquesta partida, el que és el deute, amb totes les seves components, tipologia, terminis, està abastament explicada. I el segon punt, que era probablement el que havíem de prestar-li més atenció, era aquest d'analitzar el sistema de finançament autonòmic aplicat al període 2002-2022 per determinar quines han estat les causes de l'endeutament i les possibles solucions. A continuació, ja ho tenen en l'informe, però una mica per la presentació poden veure aquesta evolució del deute, sobretot aquest deute que es dispara al 2009 com a conseqüència de la crisi internacional, la crisi anomenada de Lehman Brothers, però que és com més, no molt més, i bé, i totes aquestes causes que no m'extendré a explicar perquè els diputats i diputades ja coneixen. També hi ha una gràfica on expliquem l'evolució del deute de Catalunya comparat amb el deute amb la mitjana de les comunitats autònomes. Seguim. I després els hi presentem una evolució del resultat pressupostari de la tipologia d'endeutament. Aquí també poden veure la davallada en el resultat. I després el tipus d'endeutament. És a dir, crec que és una manera molt sintètica, però expliquem totes aquelles dades que algú necessita per entendre la magnitud del tema, és a dir, els 71.000 milions de préstecs derivats de mecanismes de finançament estatals, això és el FLA. Aquestes dades són el 2022, que és l'últim any que vam agafar, perquè sempre ens agrada, no sempre, hem de treballar sempre amb dades tancades i per tant, els préstecs de entitats financeres, emissions que eren molt baixes i altres. Bé, dit això, jo crec que amb aquestes 4 transparències, i no m'hi extès més, perquè jo crec que és bastant gràfic el que hem posat, expliquem quina és la composició i el deute de la Generalitat. Si algú en l'informe està més explicat i si algú té interès, doncs els hi recomano que entrin a la web del Departament d'Economia, que té sèries periòdiques des de l'any 2002, em sembla que és, explicant, i fins i tot un dels documents més interessants que hi ha és un document fet en anglès pels inversors, que potser el conseller recordarà, que va posant totes les dades de la Generalitat perquè els puguin analitzar possibles inversors de deute, o emissors o altres, diguem així, en caràcter general. Però en qualsevol cas, la informació que hi ha i la que hem recollit nosaltres i la que hem contrastat i sobretot fiscalitat en els comptes generals és la que amb aquestes 4 transparències podem explicar. Per tant, llavors aniríem a la segona part de l'informe, que seria, crec que és el que més ens demanàvem, però és aquest del sistema d'analitzar la composició, les causes d'aquest deute i les possibles solucions. I comencem parlant del sistema de finançament autonòmic. El 2002 va entrar en vigor el sistema de finançament autonòmic, on saben dels comunitats autònomes de règim comú,
que es va aplicar fins al 2008. El 2008 aquest sistema va acabar el termini, el va caducar, i en aquest període totes les comunitats autònomes de règim comú van gestionar les competències de sanitat i educació, i per tant, això és rellevant, les comparacions entre elles poden ser més precises. Anem al 2009, on es revisa el sistema del 2002 i s'aprova un sistema nou, que és el Sistema de Finançament Autonòmic 2009, que és el vigent, perquè no s'ha tornat no s'ha renovat, no tenim un nou sistema. La seva estructura destaca per la seva complexitat i combina elements que responen a criteris d'autonomia tributària, compromisos d'anivellament i compromisos polítics. Els instruments utilitzats per assignar fons van ser el Fons de Garantia de Serveis Públics Fonamentals, el Fons de Suficiència Global i el Fons de Convergència Autonòmica. No m'extén més, perquè hi ha molta literatura sobre aquest tema, molta, i en qualsevol cas em remeto a ella i al propi informe, que està més extès. Causes de l'endeutament. Després ja explicarem com arribem a aquesta conclusió, però paga la pena que aquí ja puguem anar explicant. Els recursos de Catalunya van experimentar una caiguda important amb la crisi financera del 2008 i el govern autonòmic, tot i realitzar importants retallades de la seva despesa, va haver d'incrementar l'endeutament. Aquest em sembla que no té... Les respostes de la política monetària i fiscal donades per l'Estat i per la Unió Europea, i crec que és important subratllar aquí la Unió Europea perquè després tornarà a sortir, a la crisi financera del 2008 van ser molt diferents de les donades amb la crisi derivada de la Covid. Quan analitzem el passat, jo crec que carregar o descarregar no és el rellevant. El rellevant és entendre el passat per estar preparat pel futur, si em permeten. Ja sí que podrà, però aquest és un comentari que no hauria de fer un síndic, però vull dir, no és tant posar el dit a l'ull del que es va fer, sinó que pensem en el que ens vindrà, i més si vam veure-hi la tele. Catalunya no té recursos suficients per finançar la despesa i aquestes insuficiències s'associen al sistema de finançament autonòmic perquè els ingressos procedents d'aquest sistema representen el 85% i entre el 85 i el 91% dels totals dels recursos. És a dir, el sistema d'ingressos és molt tributari del sistema de finançament, no hi ha capacitat. Catalunya té una autonomia fiscal limitada, derivada de la falta de capacitat normativa a la tributació indirecta, la qual cosa no permet alinear el ritme dels seus ingressos als necessitats de despesa. I té una capacitat de generació d'ingressos tributaris clarament per sobre de la mitjana de les comunitats autònomes de règim comú, però el sistema de finançament li donen uns recursos normatius pràcticament iguals a la mitjana. Un cop detectades les causes, veiem aquestes en l'impacte del finançament de l'endeutament. Les causes de l'elevat endeutament s'analitza l'impacte de les insuficiències dels recursos derivades de les disfuncions del sistema que van generar dèficits pressupostaris i increment del deute acumulat i es quantifiquen en 4 escenaris següents. Aquests 4 escenaris són anàlisis, només el primer i el segon podrien acumular-se, els altres no, evidentment, però sí que són anàlisis de dir, van passar, i no li diem causes perquè les causes és el que ja hem explicat, sinó escenaris que es van viure i que probablement, o a criteri de la sindicatura en aquest informe, són els que van generar aquesta pujada de la curva d'endeutament. En el primer escenari és l'escenari que parlem d'infrafinançament relatiu respecte al finançament normatiu per habitant, ajustat de la mitjana de les comunitats autònomes de règim comú. En aquest escenari s'estima quina part del deute es podria haver evitat si el finançament per habitant ajustat hagués estat igual a la mitjana de les comunitats autònomes de règim comú en el període 2002-2022. Veuen que, si fixen, a partir del 2009 hi ha una modificació amb el nou sistema de finançament. Seguim. El segon és un escenari que és la compensació dels efectes recaptatoris de les modificacions a l'alça dels tipus impositius de l'IVA. És a dir, en el moment que hi ha la caiguda d'ingressos, el 2008, 2008-2009, sempre li diem 2008 i és més 2009 que 2008, però és igual, ja ens entenem. L'Estat
compensa aquesta caiguda d'ingressos amb una pujada dels tipus d'IVA. Suposo que ho recordaran tots. Vale. El problema és que aquesta pujada dels tipus d'ingressos de l'IVA no arriben a les finances de les comunitats autònomes. I, per tant, es queden per atendre despeses de l'administració general de l'Estat. És un escenari, ni entro ni surto, simplement explico el que es va fer. I a partir d'aquí, això, evidentment, genera que tu no tinguis un recurs, perds un recurs, però el recurs que es genera a tu no t'arriba i, per tant, tu tens un desgavell. Tens un desgavell d'ingressos perquè no se't compensa allò que sí que... És a dir, si es passa un IVA del 10 al 21, com va passar, aquest increment que va ser-hi a tu no t'arriba com a comunitat autònoma. Per tant, el que estem explicant aquí és senzillament això, és a dir, el segon escenari explica l'increment de l'endeutament de Catalunya per la decisió de l'Estat de minorar el fons per compensar els efectes recaptatoris de les modificacions de l'alça dels tipus impositius de l'IVA i els impostos especials. Recorden que també es van incrementar. Es planteja la possibilitat que Catalunya hagués tingut facultats, per tant és un escenari, estem fent de simulacions, vull dir, hagués tingut la facultat de modificar aquests tipus d'impostos evitant una minoració del fons, amb el resultat següent. Seguim. Infrafinançament derivat de la forta caiguda dels ingressos de Catalunya un cop aprovat el sistema de finançament. Si l'Estat hagués garantit les necessitats de finançament per habitant ajustat, pactades per aprovar el sistema, mesurades com els recursos que Catalunya hauria rebut en cas de seguir vigent el model anterior, més els recursos addicionals incorporats, l'impacte en els ingressos de Catalunya seria aquest que expliquem aquí. És a dir, què pretenem dir? Que si hi ha un sistema de finançament i hi ha causes sobrevingudes, i això després, en una part de l'informe que em referiré quan acabi la presentació, surt, és a dir, perdonin ara l'expressió, però rebus sic stantibus em van ensenyar a mi la facultat de dret, és a dir, estando así les coses. Perdonin que ho digui en castellà, però és com ens ho traduïen a la facultat. És a dir, un ha de tenir capacitat de canvi quan les circumstàncies que es modifiquen i són diferents de les que van generar aquella situació. I això no va passar. No va passar. Com sí que va passar, i torno a referir-me a la Covid, on les regles d'estabilitat comunitàries es van posar en suspensió, per exemple. Només aquest supòsit, quan tots recordem, perquè fins i tot alguns informes que nosaltres hem portat es veu la caiguda d'ingressos en el 2020, els ingressos recaptatoris, de l'IVA, de qualsevol tribut. I això va haver-hi una reacció, és igual, que probablement, insisteixo, nosaltres no jutgem el que es va fer, expliquem el que es va fer. És molt important. Vull dir, nosaltres el que estem fent és el que es va fer. Perquè si és el passat sempre pots dir i si es veu que hagués fet l'altre que hagués passat, com no ho sabem, tampoc podem ara, però l'únic que sí que ens ha de servir, jo crec que és l'encàrrec que ens ha demanat el Parlament, és que això serveixi pel futur, no pel passat, és a dir, que serveixi per fer les coses quan vinguin, o que ja han vingut o que vindran, doncs millor que les havíem fet. I per últim anem al quart escenari, i ja els deixaré. És la no cobertura de les necessitats de finançament pactades quan s'aprova el sistema de finançament. És una mica una lectura de l'anterior, però és a dir, es pacta un sistema de finançament, no es pot complir. No es pot complir perquè és un sistema que es podria complir si l'economia hagués anat bé com anava fins al 2008. És a dir, pensin que quan ve la crisi venim d'un cicle econòmic molt bo. Vostès no se'n recordaran, però el 2005 l'impost de transmissions patrimonials a Catalunya va ser de 5.000 milions d'euros. Amb prou feines, els anys posteriors se'n recapten 700. Veníem d'un cicle, per la raó que sigui, és igual, però era molt bo. I, per tant, es fan els càlculs sobre la base d'aquest cicle.
I no es preveu que aquest cicle, és a dir, no es preveu que aquest cicle tingui final. Segueixo sense entrar més enllà. Per tant, i aquesta és ja una mica la conclusió, la primera de les conclusions que els volia explicar, l'impacte de la insuficiència financera. Bé, en qualsevol dels tres escenaris veuen que hi ha una part que nosaltres hem fet un càlcul d'aquest impacte i en qualsevol d'aquests escenaris veiem que aquest període és la causa, l'origen d'una bona part de l'endeutament. A la banda esquerra el tenen en percentatge, a la banda dreta el tenen en números totals. Respecte als quadres que hem fet com els escenaris, aquí està amb la despesa financera. Allà no, allà l'hem volgut ensenyar el que era la xifra, el deute pur. I aquí ja l'hem incrementat a les despeses financeres perquè és molt més significatiu del que podia ser. I fixi's que al final estem parlant d'uns 30.000 milions en números grossos. Solucions proposades, que és el que també ens va demanar el Parlament. Revisar el càlcul de les necessitats de finançament de Catalunya, que en el sistema de finançament autonòmic 2009 es van calcular tenint en compte el cost efectiu dels serveis transferits a cada comunitat en el moment del traspàs. Aquest és un tema important. Nosaltres portem una seqüència, no Catalunya, Espanya, de traspassos des del 79-80, si no recordo malament. Hi ha hagut moltes maneres de traspassos. I els càlculs d'aquests traspassos no s'han revisat a efectes de cost efectiu. I és un tema important, que jo crec que s'ha de tenir en compte quan algú s'assegui a parlar-ne. I s'han traspassat serveis que millor no estaven del tot consolidats o que estaven infradotats. Hi ha moltes raons, no hem entrat, però sí que en termes generals sí que es pot dir que cal revisar el càlcul de les necessitats de finançament pel que fa al cost efectiu. Aquest tema és important. L'Estat, en el moment del traspàs de competències d'algunes comunitats, havia fet un desplegament major de serveis transferits que en altres comunitats. És un element important a tenir en compte. I no passa res, simplement explicar-ho. Aquests serveis van ser valorats a nivell més alts i això va perjudicar les comunitats com Catalunya va rebre abans el traspàs de competències. A vegades, si vas davant, doncs també reps, diguem, passen coses. És a dir, en aquest moment n'hem après a muntar l'estat autonòmic. En un moment determinat el país no en sabia i per tant això també es nota i no és... Respecte al principi d'ordinalitat, els recursos es poden anivellar, però no alterar l'ordre que deriva de la capacitat tributària de cada comunitat autònoma. És evident que això és discutible, però nosaltres creiem que un cop fet l'anàlisi defensem el principi d'ordinalitat i ens quedem aquí. Catalunya rep uns recursos en termes normatius per competències homogènies inferiors al de 7 comunitats amb menor capacitat tributària i creiem que això és rellevant. I per últim, ja que ens demanaven solucions, li diem al Parlament que creiem que hauria d'iniciar, qui toqui, una negociació amb l'Estat per revisar l'endeutament de manera total o parcial. Per acabar, i dir-ho de no ser molt llarg, perquè avui els 3 informes són feixucs i per tant hi ha també... En aquest informe ens van permetre, a la pàgina 21, fer una reflexió final. No és habitual en nosaltres, però com també era un informe singular, doncs a mi ens va semblar que si ens demanaven una cosa singular, doncs resposta singular. I en aquest to la volíem plantejar. I permetin que llegeixi algun paràgraf per acabar d'aquesta reflexió. El primer diem: qualsevol canvi que es plantegi en el sistema de comunitats autònomes per superar les que s'han detectat hauria de passar per un sistema que fos capaç d'assumir el cicle econòmic és variable. Això no ho preveu en els sistemes de finançament i és important. Ahir vam veure la televisió i no sabem què passarà. Pot passar que tot vagi molt bé, que tot vagi millor o que tot vagi malament. El que sí que hem après és que i ja hauríem de saber-ho, però bé, ho hem après, el ser humà és així, és que el cicle econòmic és variable i que per tant hi ha
incidents. Així mateix, el sistema caldrà preveure episodis crítics que generaran tensions en la gestió pressupostària per la caiguda d'ingressos. Ens ha passat. El més conegut és la Covid, però ens pot tornar a passar. No ho sabem. Però sí que entenem que com a reflexió ens podem permetre fer-la a vostès després de fer aquest treball. Que la crisi monetària del 2008 va posar de manifest que calien sistemes correctors, que és el que fèiem referència quan parlàvem de l'Escenari 3. És a dir, si ho veus venir, tinga sistemes correctors, ja està, només això. Ja que les comunitats autònomes van haver de desplegar en el camp assistencial, recordi-ho, això és irrellevant, un seguit de mesures per pal·liar efectes de la caiguda d'ingressos en sectors més desafavorits i, per tant, no tenien sistemes correctors. Miro, és un text una mica llarg, però no els hi vull llegir, ja se l'hauran llegit i si no, si tenen interès el poden llegir, però simplement volia fer aquesta... Fem una reflexió sobre l'actitud de l'Estat i de la Unió Europea, per què no dir-ho? Perquè al final també l'Estat és dependent de la Unió Europea i així ens ha de ser pels nostres tractats i acords. Vull dir, de com s'han respost a crisis diferents, en posicions diferents, i que per tant això també ens ha de fer una reflexió pel que sigui, però sempre tenir aquesta capacitat de canvi, d'adaptació. I per últim, en definitiva, aquest sí que els llegiré, és molt curtet, es tracta de disposar d'una fórmula que sigui capaç de respondre a episodis, siguin econòmics o no, que cíclicament afecten l'economia i en conseqüència els ingressos del sistema públic, que permetin a les administracions autonòmiques comptar amb finançament suficient per atendre els seus serveis bàsics que competencialment tenen atribuïts i que generen major necessitat de recursos en els períodes esmentats. Aquesta fórmula també hauria de tenir en compte els diferencials de costos entre les comunitats autònomes. És a dir, que quan es prenen decisions hem d'entendre que el nostre és un estat complex. Ja està, no passa res, és el que és. Però és un estat complex. Per acabar, si em permet el president, ha estat un informe que ens ha portat feina. Però bé, és la nostra feina i per tant res a dir. I per tant agrair als auditors, les auditores, l'auditor, la feina feta i la capacitat d'innovació respecte al que és la feina ordinària. I molt especialment també agrair als meus companys de ple, perquè aquest informe està ple de suggeriments, propostes, comentaris d'ells, que sempre ho fem, en qualsevol informe. Mirem que els informes siguin de tots i, per tant, que vagin aportant. Però en aquest cas va ser molt especial perquè era un informe que òbviament, no era un informe qualsevol. I, per tant, moltes gràcies.